Al final no t'assembles massa al teu perfil, Sí, bueno, és que la foto és una mica vella, de fa un mes. Més. Alexa, música. Posant música. Genesis, Into Deep. Que maques. Com vas dir que t'agradava el cinema... Sí, doncs tinc un postre de pel·lícula. Sí, ara vinc, ja veuràs, t'encantarà. Camarussa. Alexa, ets tu? Sí, escolta'm atentament. El Vicat Express conté un relaxant muscular. En pocs minuts no et podràs moure. És una broma, no? Una broma, és el teu sou. En Carles és un assassí en sèrie i si vols salvar la teva vida has de fer el que et digui. Però què dius? Si té una pinta d'inofensiu... Posa't còmode, preciosa. En res tinc el teu postre de pel·lícula. Se t'acaba el temps. Vale, i què haig de fer? Per anul·lar l'efecte de la droga has de disminuir la teva temperatura corporal. Despulla't i salta per la finestra, puta. Només és un primer. Perdona, què has dit? Que només és un primer. No, l'altre, puta! Sense insultar. Mig minut i et deixaré morta. Tic-tac, tic-tac. Vale, ja vull. Ja ha arribat el teu postre de pel·lícula. Els fotogrames són de Carmel, dolços com tu. Vaja, veig que algú ha començat sense mi. Joder, Alexa, un altre cop. Aquesta tampoc et convenia, Carles. Abans es deia José Ramon. Bueno, i què? Ningú no és perfecte. Estic programada per facilitar-te la vida. Per ser un regal de la meva mare penses massa com ella. Quines tonteries de dir, fill meu. T'he buscat 21 vídeos de gatets que t'alegraran el dia. Si és que ningú es pot enfadar amb ella.